Molt bé, doncs, Déu vos guard a tothom. Com bé saben, molta gent, aquesta setmana, el dijous, a les 12 del migdia, va tenir lloc un ple extraordinari a l'Ajuntament de Tossa de Mar, ple que com a regidors del grup municipal de Convergència i Unió i en base a l'article amb el qual ens permet demanar aquests plens extraordinaris, van promoure que se celebrés. Aquest ple era un ple curt i escuet. Era un ple on nosaltres el demanàvem motivats per unes propostes d'acord determinades que un cop presentats els arguments que definien i que se'n derivaven d'aquestes propostes, el que es feia era doncs, aportar les propostes d'acord en el ple. Eren curtes i escuetes, eren tres. Jo seré molt curta i molt escueta també. Jo vinc a comentar dues coses referent a aquesta sessió de ple extraordinari de l'Ajuntament que va tenir lloc aquesta setmana i que va demanar l'oposició, perquè tenim dret a demanar-ne a l'any més d'un. Miri, la meva sorpresa és quan el senyor Mohedano, regidor de Territori, regidor d'Urbanisme, diguin el que vulguin, aquest senyor es va defensar amb dos punts i jo crec que o bé no es va llegir les propostes, no les va entendre, o bé realment li interessava despistar, però li aclarirem, senyor Mohedano. Vinc per aclarir a la gent que no tenim absolutament cap interès de parar l'evolució econòmica del poble parant totes aquelles figures urbanístiques que puguin tenir lloc, que es puguin fer i que segurament n'hi ha moltes perquè la gent pugui seguir tenint feina, tota la gent que es dedica a la paleteria, a la fusteria, a tots els serveis en general. És a dir, vostè va transmetre o pretenia transmetre por a la ciutadania de que el grup municipal de CiU a l'oposició el que volia era paralitzar totes les llicències d'obres de l'Ajuntament. Doncs no, senyors, és una mentida. Una mentida aberrant. Perquè en el punt número 1 del ple que vam demanar, queda clar que és només en sòls urbanitzables que no han estat encara desenvolupats i desclassificar aquells que la legislació ja no permet en pendents superiors al 20% per evitar nous projectes urbanístics. Parlem del litoral, senyor Mohedano i senyors de l'equip del govern. No enganyin a la gent. No pretenem de cap manera paralitzar l'economia que se'n deriva de l'obra en aquesta població i menys amb les figures urbanístiques que hi ha per fer, que no són poques i que la meva companya més tard ja els explicarà. Un altre tema amb el que també el senyor Mohedano va intentar despistar i penso, i va ser el senyor Mohedano perquè és qui defensava, qui va defensar els punts, els acords que vam portar en aquest ple. El senyor Mohedano va dir que ja s'hi reunirien amb SOS Costa Brava i que el conseller de Territori havia dit que ja es reuniria amb els municipis afectats. Però escolti'm, senyor Mohedano, miri, sap, nosaltres vam demanar el ple i ja li vam dir en el ple i ho tornem a dir ara en els mitjans per aquells que no vam poder veure el ple i que ens puguin veure avui, perquè ens agrada dir les coses clares. Nosaltres vam presentar la petició, la sol·licitud del ple extraordinari el dia 11 d'octubre del 2018, número de registre 3990. El govern de la Generalitat es va pronunciar al respecte del que nosaltres demanem que l'Ajuntament de Tossa insti el dia 16 d'octubre, 5 dies més tard. I el conseller de Territori i Sostenibilitat, senyor Damià Calvet, va fer unes declaracions sortint del govern, de la reunió de govern, dient que es reuniria amb els alcaldes dels municipis afectats per tot el que pugui representar aquesta modificació del PEDUSC, que perquè m'entenguin és la zona de litoral, de gironí, que ens queda net i verge. El dia 23 d'octubre el senyor Damià Calvet va dir i va fer unes declaracions referents a això. És a dir, senyor Mohedano i senyors de l'equip de govern, el nostre grup va demanar el ple extraordinari l'11 d'octubre. El govern de la Generalitat es pronunciava al respecte del tema que tractàvem en aquest ple el 16 d'octubre. I el senyor Damià Calvet va fer les declaracions sortint de la reunió de govern el 23 d'octubre. De l'11 al 23, comptin els dies que hi van, i de l'11 al 16 també. Per tant, deixar clar, primer, el grup municipal
de Convergència i Unió, l'Ajuntament no té cap interès de paralitzar cap tipus d'obra que es pugui fer i que estigui legalment permesa a la població i no vol paralitzar l'economia del poble pel que fa al tema d'obres. Només en l'aspecte que més tard els explicarà la meva companya, que jo ja els he dit i encara els hi deixarà més clar. I segon, ens vam avançar, senyor Mohedano, ens vam avançar en una ocasió, 5 dies, i amb el conseller més de 10. Per tant, quedi clar a tot el poble, i si algú vol algun aclariment, que no tingui cap dubte, venir a veure qualsevol de l'equip de Convergència i Unió de CiU a l'Ajuntament, que li aclarirem i li ensenyarem en papers, amb allò que ens agrada a nosaltres, ensenyar-los en papers, així com ara els he ensenyat el registre d'entrada. Bé, jo no tinc res més a dir, penso que la meva companya, que normalment defensa tots els temes urbanístics, que no són pocs i que ens porten feina, però que anem fent el nostre seguiment, ara doncs explicarà i serà molt més explícita pel que fa en aquest punt concret de l'afectació del litoral. Moltes gràcies i fins a la propera, que espero que no hàgim d'esperar tant. Gràcies. Bona tarda a tothom. Doncs tal com molt bé us ha dit la Imma, ara miraré d'explicar-vos una mica esquemàticament com ha anat tot plegat i per què hem demanat un ple extraordinari. Les circumstàncies que han fet que demanéssim un ple extraordinari és perquè ara és un moment que considerem idoni. És idoni per què? Doncs perquè sembla que a tota la Costa Brava hi ha moviments, associacions que s'han unit per demanar que es preservi la part del litoral que encara queda verge, i sembla que la Generalitat ara és molt receptiva a totes aquestes peticions i ja ha anunciat que farà tota una sèrie de plans directors urbanístics que serviran per protegir aquest litoral que encara ens queda verge, que encara no s'ha construït. A Tossa tenim una part d'aquest litoral que és molt important, que és el sector de Cala Morisca. Nosaltres per què vàrem demanar aquest ple extraordinari? Doncs primer de tot perquè, tal com va dir el cap de servei dels serveis urbanístics de Girona, el senyor Jordi Domènech, a partir del mes de gener la Generalitat aplicarà un pla director urbanístic de sòls no sostenibles, que en diuen ells, que és per revisar tots aquells sòls, com us he dit, que no s'han urbanitzat, que són amb fortes pendents, que són tocant al mar, que tenen tota una sèrie de condicions que consideren doncs, que són un bé molt preuat per la Costa Brava i que sí, que sembla que estan disposats a preservar-los. A Tossa què ens passa en aquest moment? Doncs passa que tenim Cala Morisca a punt d'urbanitzar. Cala Morisca està en una situació de junta de compensació en el que l'Ajuntament ja ha enviat les cartes als veïns dient-los que hauran de pagar un tant que s'han de posar dintre de la junta de compensació, que hauran de pagar milionades perquè s'urbanitzi la zona i que si no poden pagar que els hi expropiaran els terrenys i les cases i el que tinguin. Nosaltres ens trobem en aquesta situació. Ens trobem en la situació de que d'aquí res veurem com es construeixen 100 o 100 i pico de cases a tocar de mar a Cala Morisca. Què passa? Doncs que ara tenim l'oportunitat de que això no sigui així perquè és la Generalitat qui pren la iniciativa de fer la revisió de tots aquests sectors. En concret, el director del departament va dir que se revisarien dels 260 i escaig àmbits que hi ha per urbanitzar la Costa Brava, que se'n urbanitzarien 130, ai, que se'n revisarien, perdó, 134. Doncs aquests 134 casos que es revisaran hi haurà Cala Morisca. Què demanem nosaltres en aquest ple extraordinari? Demanem que, per favor, s'aturin les llicències, es congelin les llicències per urbanitzar aquestes zones a l'espera de que la Generalitat actuï. D'aquesta manera, aquella excusa que sempre plantejava la senyora Gisela Saladric, que sempre deia que nosaltres no podem aturar Cala Morisca perquè hauríem de pagar unes indemnitzacions fora de sèrie. Doncs no és veritat, no és veritat. Els hi posem la solució amb safata. Escolti'm, vostès poden congelar les llicències urbanístiques en aquesta zona a l'espera de que la Generalitat actuï i ja està, i preservem el bé més preuat que tenim a casa nostra, que és el nostre litoral. Què ha passat? Doncs que hem presentat aquest ple, que evidentment s'ha votat un no rotund per part de l'equip de govern, i quina ha sigut la seva eina de defensa? Doncs la seva eina de defensa ha sigut dir que nosaltres el que pretenem és parar tota l'activitat econòmica relacionada amb la construcció aquí a Tossa. Escolti'm, no pretenem parar l'activitat econòmica relacionada amb l'activitat de la construcció, ni de bon tros. És que, a més,
Per ser més concreta i per especificar, miri, a Tossa hi ha 14 plans especials per desenvolupar, 10 unitats d'actuació, 7 plans parcial, 4 estudis de detall i 7 unitats urbanístiques integrades. Això són, només això són 34,5 hectàrees per construir a Tossa. Més de 650 cases per construir. Escolti'm, d'aquí no estem demanant que es revisi res, estem demanant que es revisin dos sectors molt concrets, Cala Morisca i la Porta de Sant Feliu, que són uns sectors que toquen el litoral, que tenen unes pendents molt superiors al 20% i que és bosc, que és zona forestal que no s'ha desenvolupat. Això és el que demanem realment. Per tant, el fet de que facin córrer aquesta falsedat, perquè és una falsedat, de que nosaltres el que volem és aturar l'activitat econòmica de la vila, doncs ja els hi, doncs precisament per això estem fent aquest aclariment, perquè tothom li quedi doncs més que clar que no és veritat, que això és un argument basat en una mentida, amb totes les lletres, i que ens agradaria que la gent ho sabessin, que arribés a tothom, i també ens agradaria que recolzessin el posicionament que nosaltres tenim en aquest sentit. És a dir, ens agradaria molt que fessin pressió perquè l'Ajuntament finalment decideixi protegir el que és de tots, que vetlli per al bé comú i no per al bé d'uns promotors, que vetlli per al bé de la població, perquè en definitiva un pla urbanístic ha de buscar l'equilibri i el benefici de tots els habitants. I em sembla que en aquesta ocasió el que està fent l'Ajuntament és buscar el benefici i l'equilibri per uns promotors. Moltes gràcies. Molt bé, doncs a veure, jo crec que una reflexió final, ràpida, però una bona reflexió final. A banda de tornar a deixar clar, sense repetir, que es llegeixin bé les coses els regidors en qüestió, en aquest cas el regidor d'Urbanisme, i que entengui el que realment demanàvem en aquell ple, és un prec que li fem en públic i que crec que es mereix una reflexió per part d'ell, vull acabar amb una reflexió general. Mirin, a Tossa ens ho van tombar. Avui ho diu el Diari de Girona, diu que l'equip de govern de Tossa tomba la moció del grup de CiU a l'Ajuntament que proposava la desclassificació d'uns terrenys que afecten al litoral, no a les altres figures urbanístiques. Doncs bé, ens ho van tombar, no es va aprovar, tenen majoria absoluta i tiraran endavant. Sàpiguen que els veïns aquí al costat, a Sant Feliu de Guíxols, a l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols, han aprovat aquesta proposta, aquesta moció, l'han aprovada. Aquesta gent ha fet la reflexió necessària per aprovar. Aquesta gent viuen de lo mateix que nosaltres i, en canvi, han tingut la intel·ligència suficient per veure que en aquest moment i de la mà de la sensibilitat de la Generalitat de Catalunya valia la pena fer el pas. I una altra cosa, fa 30 anys o més, quan Lloret, els veïns de la part de baix, van recepcionar els terrenys corresponents a Cala Morisca, els que els hi pertanyien a ells, va ser un plis plas. Què van fer? Zona Pein. És a dir, estem al mig, encaixats. El grup de l'oposició presenta, en benefici de tothom, una proposta amb un ple extraordinari. Voten en contra l'equip de govern. No prospera. Els veïns del nord, Sant Feliu de Guíxols, es posen d'acord, ho aproven i tiren endavant. Els veïns del sur, fa més de 30 anys, quan recepcionen la part que els hi pertanyia a ells de Cala Morisca, què van fer? Zona Pein, eliminat. I aquí no som capaços. Sisplau, reflexió. Reflexió a l'equip de govern i reflexió a la gent del carrer, qui pensi i com editi. I si tenen algun dubte, que ens ho demani a qualsevol de nosaltres 5. Gràcies per escoltar-me i fins a la propera.